estic especialment nerviós, i t'ho dic de veritat, perquè penso que compartim algunes coses, alguns estudis. Jo vaig estudiar psicologia, vaig estudiar filosofia, com tu, vaig estudiar teologia també una mica, i a més sé que ets una persona que controles molt el llenguatge, i amb la gent que controla el llenguatge i que a més té ironia i el sap fer anar i és crítica, i té raó, o ho sembla, que això fa molt respecte, doncs Carles Fabià, benvingut, com estàs? Doncs sí que m'has dit coses. Sí, no? He estudiat tot malament, però... Però anaves a classe, no? Sí. A teologia s'ha d'anar a classe. Sí. Bueno, allà, en el meu cas, com que és necessari per ser capellà, doncs també arriba un moment... Hi havia un altre que encara és capellà, que no provàvem una assignatura, no havia manera. Però quasi al final els la van regalar per dir, si no, aquests tios, per una assignatura, no tiraran endavant. Hi ha el tòpic, no?, que diuen que els capellans és una espècie de raça molt burra, diu, perquè sempre llegeixen el mateix i no s'ho acaben d'aprendre mai, no? Ho has sentit a dir, això, no? Jo no, havia sentit a dir el contrari, de que són molt estudiosos, però jo penso que sí, en molts casos, i la cosa està perquè, com allà, per exemple, un seminari, abans, per almenys, doncs estava tot organitzadet, a les 2:30 havies dinat, fins a les 8 de la tarda no tenies res que fotre. Llavors, si el superior volia que estudiessis, Déu volia que estudiessis, i tu d'alguna manera, si tropassaves amb un llibre i t'interessava, ja estaves palmat, ja quedaves enganxat. Llavors es feien addictes, i la diferència amb un universitari de llavors, com a mínim, és que la universitat era què toca, i aquí, clar, no s'acaba mai. Com un savi normal, no? Vull dir que van estudiant i la cosa no té fi. I també sembla una paradoxa, no?, que moltes vegades... si veus que foto preguntes que sembla un programa al 33, m'ho dius, i parlem d'una altra cosa. Sí, no, el 33 són bons, home. És que a mi m'interessa. Per això no els mira la gent, perquè són bons. És que a mi m'agraden els programes del 33. Però si un cop dius, hòstia, m'havies convidat a una conversa, no a una... És que a mi m'interessa coses d'aquestes. Sí. O sigui, com és, a vegades ho trobo paradoxal, com és que una persona que, presumptament, ara deies tu, que és intel·ligent, que tingui dots intel·lectuals, com és que se sotmeti a una estructura jeràrquica com és l'Església, no? Que si et passes la ratlla et toquen el crostó? Sí, bé, al curiós, final... Home, jo ara parlo per altres perquè jo no hi soc, però, per exemple, he trobat, i no li diria covardia, però gent que precisament amb l'estudi ha trobat l'equilibri. Gent del nivell com el Joan Maria Rovira Belloso, o el seu dia Evangelista Vilanova, que ara no sóc jo ningú per opinar d'ells, però, clar, troben l'equilibri amb l'estudi. Llavors és una vida còmoda amb el bon sentit de la paraula. Tens algú que et cuida. Jo he vist casos de gent que ha deixat de ser capellà i li agradava això i passar-ho fotut perquè per guanyar-se la vida un venia a faixes, no? Que no tinc res contra les faixes, però l'home tenia que dedicar-se quan el que li agradava era tot això. Tot perquè va conèixer una dona i el tio es va embolicar i llavors, clar, és una vida molt plàcida. Abans parlàvem dels jesuïtes, abans del programa, i jo havia estat per França, algun castell d'aquests, o algun lloc que tenen, hòstia, ser jesuïta, si vols estudiar, és fantàstic. Tu dius, escolti, a mi m'agrada molt sociologia, no es preocupi que anirà a Bèlgica, que allà tenim un... I tot a punt. Jo avui he anat algun cop a Montserrat, les coses que... El temps dura molt, l'aprofites molt, perquè tu saps que a les dues en punt estàs jalant i al cap de 20 minuts ja has plegat. I allà 10 minuts tenen un valor incalculable. Aquí ja veus. Per traslladar-te amunt i avall 2 hores, diu, ja no vaig aquí. Per venir a Sabadell, que són 15 quilòmetres, tardes 2 hores. Ja està. I en canvi aquests tios, la vida allà, i el tio que li agrada la ciència, i a sobre té fe, diguéssim, o ha lligat, o sigui, que ja li va bé, i no ho dic en un sentit de crítica, tot aquest entorn. I com es porta en plena joventut la crida de Nostre Senyor amb l'eclosió de la natura, per entendre'ns? Bueno, com es porta, no ho sé ara com es portava. Bromur, els àpats, bromur o no? No, la qüestió de la vida també són les passions i les emocions. O sigui, també té molt morbo vèncer el sexe per una causa superior. O sigui, que és un domini del mateix, no? Quanta estona per això? No, jo havia passat anys, Sí. I, de fet, molta gent ara, quan la treuen de la droga, a vegades, almenys un temps, la religió també els hi ha anat bé. Algú que t'enganxi fort i el metge diu, bueno, serà veritat o no. Llavors, aquesta passió, aquest domini, i sempre, clar, vagi lligat amb un entusiasme. Si tu penses que Déu no vol que te la toquis i estàs content, doncs, escolta'm, jo sempre dic que el màxim a la vida és Déu. Ni una dona, ni un tio, ni res.
Clar. Si diuen que Déu t'estima, què més vols? I ara que dius la voluntat de Déu, que parlàvem de la voluntat de Déu, que això sembla ja signes dels temps, Sí, una mica, que sí? també ja anem canviant. Però m'interessa. Si treus la guitarra ja... Mira, la porto allà, podem cantar Germans, hem arribat als 4 punts de l'horitzó, no? Sí. Exacte. Escolta una cosa, jo quan va venir el Sant Pare aquí a fer el tour, la rua aquesta que vam pagar tots per Barcelona, Sí. per què el Sant Pare porta aquest cordó de seguretat quan hauria de ser el primer de donar exemple i creure en la providència i si Nostre Senyor vol que el pelin hauria d'estar content de la voluntat de Déu, no? És una mica paradoxal, això. Explica-m'ho, perquè ho he preguntat a capellans i no m'ho han sabut dir, això. Clar, és que el tema de l'Església s'aguanta molt ja, penso, amb el fundador, Jesús, com que et diuen que és Déu i és home, llavors, segons el moment del partit, fas una cosa o l'altra. El papa crec que és el cap d'estat del Vaticà, llavors ve com a cap d'estat, llavors ara soy el pastor, ara sóc el bisbe, és l'únic cap d'estat que et diu que et portis bé. Clar. Això l'Obama no t'ho diu. És veritat. Bueno, ben esperança i il·lusió, no? És una altra cosa diferent. Clar, llavors ells, jo suposo que el que pot ser criticable és que els preocupi més la permanència de l'Estat que no ajudar la gent. No vull dir que alguns no ho fotin ni... Però clar, no, això sí que està clar, alguns diuen que Jesús no va fundar l'Església ni no va voler fundar. El que segur que el Vaticà no el va voler fundar, això sí, que crec que no ho pot defensar ningú. Passa que de totes maneres tampoc va fotre gaire moviment, no, Jesús? Perquè tot això vols dir que és veritat? Jo vaig passar la meva etapa, que no sé si l'has passat tu, de buscar les cròniques de Flavi Josep, de buscar una segona opinió, i són 2 ratlles en un llibre. Clar. Vull dir, els altres ho van escriure, em sembla, Marameu 100 anys després, ho van traduir al grec i després totes les llengües romàniques. Vull dir, què queda d'allò, no? Una mica. Aquí hi ha un sarau. Això hi ha aquí el Rodríguez aquest que va amb mala llet, diguéssim. El Pepe Rodríguez, les mentiras fundamentales de la Iglesia Catòlica. I llavors aquest ja li fot castanya a tot, no? Però si posem que no vas com ell, clar, el primer evangeli és del cap de 30 o 40 anys que s'ha mort Jesús, llavors ja és dels records. I els amics van escriure-ho. Jo feia una conya, jo vaig fer una obra que es deia l'Evangeli segons Carles Flavià, i és la conya que feia, que dic, si a vegades et diuen, no te'n recordes del que vas passar fa 20 dies, diu, tu em vas dir un dia, jo? No? Imagina't. Es veu que la tradició oral llavors era forta, exacte, què queda? Jo el que penso, que no és que hi pensi gaire, és com, jo crec amb Jesús com amb els Reis Mags, que és molt maco. Que són els pares de... No, que és molt maco. Clar, és una... I tant de bo que fos així, però m'entens? Jo als Reis Mags, la sabateta igual la foto, però no ve ningú. Clar. Potser és perquè no em porto bé. Escolta una cosa, hi ha última pregunta de Canal 33, hi ha última i parlem d'unes altres coses més... Sí, de Canal X. Escolta, es pot ser feliç sense creure en una transcendència que t'ho solucioni tot? Com per exemple? No, es pot ser feliç i infeliç de totes maneres, però jo crec que la humanitat, i ara sembla que sigui algú, parlant així avançarà el dia que li perdi por a la mort. I com es fa això? S'ha d'arrencar de dir, escolti'm, això dura el que dura, com un partit de futbol, com una pel·lícula, escolta'm, tot és finit. Els negocis, hòstia, un tio, com canvia, collons? Abans hi havia tintoreries, no n'hi ha, hi havia cinemes, la gent no va al cinema. El canvi és habitual i això, suposo, pel que sigui, doncs, hòstia, morir-se s'acaba, doncs que no ho saps tu que s'acaba això des del primer dia. Jo crec que jo cada vegada he anat coneixent més gent que se'n va d'aquest món amb una dignitat, Des del Pepe Rubianes ha anat bé, inevitablement, amb altra gent que diu, bueno, m'estic morint, va bé, doncs estupendo. Home, content tampoc se'n va, no conec a ningú, però jo crec que sí. I el dia que l'eutanàsia sigui un dret, que un digui, escolti'm, jo ja en tinc prou d'aquest festival, perquè més aviat sembla que aquí el que interessa és que duri, no com. Si no és igual, amb un tub, 124 anys, que això s'acabarà perquè no hi ha calés per aguantar-ho, i quan els calés fallin, que ara ja ens anem a Marx, no? Llavors diran, escolti, no és veritat, estàvem equivocats, vostè als 90 ha de fotre el camp. L'altre dia vaig sentir, em sembla que ho han dit per la tele, que vaig dir, que a Espanya de més de 100 anys hi ha 10.000 persones. No tinc res en contra d'ells, pobrets. De més de 100 anys? Va semblar sentir això, no? 10.000 persones. Són moltes, si no són... Bueno, potser ho vaig sentir malament, però si no, n'hi ha una pila, que això val una pasta. Ja sé que no... Hi ha que predicar amb l'exemple, no? Jo ja, si l'edat que diguin, però
no sé, jo no sé, es pot organitzar uns comiats guapos, amb... Vostè què li agrada? Li queden 3 mesos, hòstia, no foti, com a l'ITV els cotxes. Clar. I vostè què li queda 3 mesos, on vol anar? A Mallorca em faria il·lusió. Doncs vostè va a Mallorca, i festa, i pam, i pum. Són més calés, també, això és car, també. No, però escolta'm, si aquest tio el tens 10 anys, o a mi em tenen 10 anys o 15 ja... No? Clar. Això va caler, eh? I tant. Bueno, no ho sé, ja ho sumarà. Però, vamos, que això duri tant i també, no sé, que ens enganxi en l'eternitat en un moment feliç de la vida, vale? Però una de les coses bones que té ja tenir 65 tacos és que t'estalvies molt metro per agafar tot això. Jo ja tinc molta hipoteca per pagar tot això, aquesta assignatura ja la tinc completa. Ah, sí? Hòstia, que bé, no? Home, clar. Pensa, veus un xaval de veritat així, està molt fort. No s'ha pogut fer això, perquè el venir així de la faràndula i això... Bueno, són més cigarres que hormigues, no, diguéssim? Bueno... No, ho he dit bé, això, no? Sí, ho he dit bé. Sí, bueno, jo a la faràndula vaig començar als 51 anys. Però bueno, sí, tampoc... Però els calés els tenies fets, doncs? No sé, no. Bueno, vaig enganxar una tapeta bona, home, tampoc vic aquí, eh? T'agradaria viure aquí o no? Jo visc al Raval, al pis de la meva dona, i també tinc l'emoció cada nit de quan arribes allà si m'han canviat el pany o no. Perquè ella me'l pot canviar i si vaig a comissaria em diran, oiga, ¿usted qué quiere? No? I arribes tard o no? No molesti, no. Arribes tard? Bueno, de vegades, no. Portem una vida així més o menys independent, amb les seves activitats. De vegades anem junts també, per barallar-nos una mica, i anem fent. Perquè tu també vas portar un bar, i això vas regentar un bar, i clar, tu vas canviar molt els teus hàbits, no? I els teus bioritmes, no? Sí, però tu que has dit això de psicòleg, externament jo feia el mateix que ara, o sigui, un tio, un capellà, i és un home que li parla a la gent, vull dir, no deixa de ser un monologuista ara que en som tants, doncs que li parla a la gent, que li explica unes coses, que comunica, hi ha moltes coses similars, que vol arreglar el món, no? O sigui, clar, per un altre punt de vista vostè ara, amb aquestes coses que diu, que bueno, algunes potser també les deia abans, i canvia molt, però si tu mires des de sota... Et havien tocat el crostó, tu, o no? Poc. Feies exègesis pel teu compte? No, perquè, bueno, no... Home, això, pel motiu que sigui, també s'ha de dir que l'Església a la gent la respecta bastant, eh? Ara mateix amb això que li va passar al Manel Pousa, amic meu, company de llavors, per a Manel, doncs clar, és perquè algú va fotre una denúncia, però ells, mentre allò, a ells el que els preocupa, em penso, és que diguin coño, hemos ido el diumenge a missa i no estava el tio, no? Estava tancat, però mentre allò la barraca funcioni i no hi hagi uns escàndols d'aquells de... no diuen res. Escolta una cosa, i abans que has parlat dels monòlegs, sí. Un dia vaig parlar amb Miquel Pujador i deia que un cantautor tampoc ha de ser una persona que faci ell les cançons, no? Tampoc, vull dir que pot ser una persona que justament tingui un lletrista al costat, doncs que li foti unes bones lletres i ell sàpiga ficar-se dins del personatge de l'autor i executar aquelles lletres. Un monologuista s'ha de fer els seus monòlegs, ho dic perquè moltes vegades veig monòlegs per la tele i dic que això és una... Ara no vull ser trunyo ni masclista, que això també és una cosa que és estadística pura, dir que això és una actriu que li han escrit. Sí. Que sembla, en canvi, quan parles tu, sembla que allò que et deia abans, que crees opinió, que és aquesta ironia ben ribatejada que dius veritats. L'essència del monologuista és fer-s'ho ell. Anem a tios importants, amb el Gila, el Rubianes... Fa difícil pensar que puguin fer... L'actor sí que pot fer. Ara no serà el Josep Julián al Cavernícola, no? Llavors són actors. En canvi, també hi ha una altra cosa, que molts monologuistes no sabrien fer un escrit per un altre perquè ja l'han d'interpretar. O li fan per ell, que ja el coneixen molt. El mateix Pepe, el Rubianes, explicant acudits era molt dolent. Ell mateix ho deia, que no sabia explicar acudits. Ell tenia que explicar el seu rotllo. Però allò, l'acudit és un altre gènere, l'Eugeni els feia fantàstics. Sí, exacte. I, clar, normalment, quan és un tio és que explica penso, el seu món, la seva vida, com veu les coses. La seva veritat? O la seva veritat. Has hagut de dir a vegades, escolti, que això és un espectacle, no vagi a veure Spiderman, que no salti pel balcó, que no s'agafarà a la façana. Ho has hagut de dir alguna vegada, això? No, la seva veritat, bueno, ara no t'entès molt, com vols dir. Sí, vull dir que hi ha molta gent que confon els dolents dels culebrots amb l'actor o el personatge. En el teu cas també passa? Home, millor, perquè clar, pots fotre humor de coses que penses, però que tampoc... Home, jo he fet conya de la violència domèstica, perquè quan vaig començar em vaig adonar pel diari que tios mataven ties. Hòstia, no m'hi he fixat mai, no?
I això fot 14, 13 anys. I llavors va pujant. Però curiosament jo feia conya d'això, que les dones van acollonides a casar-se, que s'acabarà perquè faran vaga. I a més em va passar una cosa curiosa. I la gent reia de coses d'aquestes, no? Perquè per exemple, que no sé què deia, un tio la mata, i després deia, i es matava, ell diu, a veure si la pillo pel camino, no? Per fotre-li... I llavors la gent reia, reia perquè veia l'absurd del tio, però amb els anys això no fot gràcia, ara és... Hosti, m'ha fet gràcia, però si no havia vingut, eh? No, però amb els anys, com que al principi semblava que no era un problema, i ara... Veus, parlant de l'avortament també, de vegades és on he sentit més tensió. Perquè fotia conya jo que tenia fetus adoptats. Els tenia a casa posats. I la gent, els xavals més cafres sí que reien, no? Diu, hòstia, que bien. Però, clar, jo no és que pensis igual, no? Però... I el llindar el marques tu, el marca el públic o el marquen els líders d'opinió, que són aquesta espècie de ments pensants que diuen el que es pot dir pels mitjans o no es pot dir? No, bueno, un pensa a vegades el que diu, o penso el que dic. Normalment, no sé, no ha hagut mai cap situació... No, ho dic perquè hi ha molts humoristes que els hi pregunto, gent que es dedica a l'humor, que, per exemple, hi ha tòpics, no? Per exemple, alguna vegada ho hem comentat, o sigui, si fas una broma sobre l'assassinat del Lincoln, pots fer les bromes que vulguis, sí, hòstia, mala idea anar al teatre, no? En canvi, no pots fer conya sobre el Miguel Ángel Blanco, per exemple. Clar. I el fet és similar. Sí, falta el temps. Falta el temps. Ara, segurament, perquè ara mateix, ja que estem en aquest àmbit tan maco, no és que jo sigui el primer defensor de la plaça Catalunya del 15M, simpatitzant, però la gent és collonut perquè diem la Revolució Francesa, llibertat, igualtat, tots orgullosos d'això, però aquests podrien ser 4 cafres que van començar a tallar colls, que aquests, això són angelets al costat d'aquests tios, no? Ara, al cap de 200 anys, aquells tios són... Sí, l'hòstia, no? L'hòstia, quasi. Sí, exacte. Els poden fer sants, pràcticament, no? I ara un tio foto aquí un tomàquet a un polític, que no vull dir que li vingui a fotre, i és un criminal. Falta també distància. I vols dir que, no sé, què tu en penses? Tu penses que el problema és de com estem ara, d'això dels indignats i el nostre context social, és més un problema polític i econòmic o és un problema antropològic, per dir una paraula que sembla que hi entengui molt? Sí, perquè vull dir, aquí, hòstia, vaig rebre un mail allò que passen els mails i vaig rebre un mail d'un empleat de banca de Còrdova que deia que estava fins als collons, que el dia 10 de cada mes anés la gent a cobrar l'atur i que els donés pressa perquè havien d'anar a treballar. Llavors, m'entens? Vull dir que som un país que és una mica... és la manera de ser de la gent. Tampoc som alemanys, diguéssim, treballant, no? La gent s'hi repenja una mica amb això. Vull dir que tampoc hi ha un problema... Potser el problema és més la gent que no pas, tampoc, tot plegat, no? Què, com ho veus? No ho sé, home, es veu que aquí també tenim un tarannà històric, no? Fot calor, no? De pilleria, sí. Home, jo, precisament, abans que has tocat al seminari, vaig estudiar 2 anys a França i en un lloc que tenia 9 hectàrees de jardí. Això va ser teologia o... No, filosofia, a França. Sí, els 2 primers anys. I escolta'm, clar, allà fotia fred i jo sempre havia tingut una nòvia que vivia fora que deia, quina sort teniu aquí al sol. I jo pensava, què m'explica aquesta tia, no? I llavors veia que allà plovia i la gent estudiava, però el dia que fotia un sol com ara, aquest jardí, a l'habitació no quedava ningú. O sigui, el clima també condiciona. No pots estar perdent el temps pel carrer si fot 5 sota 0. No hi ha botellón allà. Botellón és impossible. Ara, jo vi una cosa que em preocupa, però sí que em dóna a pensar que la democràcia és sembla, pel que té mentalitat conservadora, que hi ha una fita que no es pot millorar, que això és intocable, que tal. I també em sorprèn com això pot funcionar igual que fa 200 anys. El que sembla que diguis, no, anem a votar i tal, i que sigui tan difícil un canvi, no? Però vols dir que la gent sap què cony vota? No! Hi ha algú que llegeix el programa electoral i el dia abans la jornada de reflexió suspès a les diferents propostes, ja no dic a nivell municipal perquè voten cares, però a nivell ja autonòmic o a nivell... Sí, bueno, jo crec que la gent té intuïcions. No li faig explicar ni a mi... No, ni a mi tampoc, soc el primer. Escolti'm, això per què? Però sí, funciona tot això. Home, l'Adolfo Suárez
cada estiu li fotien la foto al bar com el paquet, marcant de paquet, perquè allò era guapo amb el banyador, i estan molt patint per la foto, tens raó, perquè, escolta'm, la foto té una importància bestial, no? I clar, ser com el senyor Montilla, que era més eixut, o el Pujol, no? Aquell tarannà, collons i tal, es veu que això funciona. L'Obiols al seu dia era un home que també era pensador. Ara, la gent sí que té una intuïció que potser, no sé, l'Aznar és un home que ideològicament és un home que és antipàtic. I repulsiu, no? La gent li cau antipàtic. I aquesta intuïció, el Rajoy el veuen així, el Zapatero ja el tenen classificat de, hòstia, aquest tio només explica encantaments. Ja, sí. Una intuïció jo crec que sí que hi és. Però és una mica un circ, no? Perquè, o sigui, la gent no sabem el que votem. No? Hòstia, els polítics, els estudis sociològics dels polítics són, jo a vegades sento el Rajoy que diu, jo voy por la calle y la gente me dice, com si això fos una mostra sociològica d'opinió, no? Vull dir, hòstia, no sé, per qualsevol merda de feina t'has de treure el nivell C de català. Per ser president de la Generalitat, no. Hi ha coses curioses, no? Clar, ni d'anglès. I ara estan demanant que els funcionaris treballin 15 minuts més. Exacte. Ells no s'ho diuen. Se suposa que ells penquen 24 diàries, no? És ofensiu. Jo ja penco, però vosaltres hauríeu de pencar un quart d'hora més cada dia. També penso que tampoc hi ha tanta diferència, en la meva immodesta opinió, entre uns propostes o els altres, perquè Miracles, ara que vingui un de més esquerra, no li donarà 600 euros més al mes a ningú. A part que tenen pasta els ja parlen de punts, o una mica l'aspirina li costarà menys, però estem amb el mateix rotllo. La prova estava que amb la guerra a l'Iraq era més progre el francès que qui era el Giscard, no? No. El guerra de l'Iraq i el Mitterrand. No, un d'aquí. Bueno, ara no em surt. Era més progre, que era de dretes, que no el d'Anglaterra. Aquell, el sociat aquell, sí. Anem bé d'Alzheimer, anem bé. Sí. El Tony Blair. El Tony Blair era més conservador que el Chirac. El Chirac, exacte. I un és de dreta i l'altre d'esquerra. A lo millor, en fi, el Trias la gent esperava una cosa i a lo millor resulta... Clar, curiosament, quan ha sortit, és casualitat, s'ha sabut que ell era un líder de comissions obreres, diuen a les coses dels hospitals. Potser quan volien fer-lo alcalde era massa lletja aquesta banda i no l'ensenyaven. No ho sé, l'home quan va començar va anar a una associació Arrels, a lo millor resultarà que aquest està més pels pobres que Teresa Calcuta, jo què sé. El que passa que és paradoxal tot plegat, no? I llavors tot aquest descontrol no acaba una mica també amb que, per exemple, jo hi ha una cosa que em fot molta ràbia dels mitjans de comunicació i dels públics encara més, és que, no sé, digue-m'ho tu, si m'equivoco, però penso que, per exemple, a la tele fa 30 anys, fa 25 anys, sortien gent amb presumpte talent a oferir, una proposta artística, una persona... Ara és una mica terreny de cultiu de concursants de Gran Hermano, de gent que... I el jovent s'hi miralla amb això. O sigui, el jovent d'avui en dia penso que vol ser concursant de Gran Hermano o regidor del PP Balear, una cosa d'aquestes, o del PP valencià, no? De totes maneres, jo amb això li foto molta responsabilitat o culpa al que ho mira. Perquè jo estic fart d'amics meus moderns que ho miren cada dia, tota aquesta merda. El Sálvame, per exemple. De luxe, el que sigui. Clar, els tios de les teles em sembla que no tenen entranyes, no tenen, no?, com es digui. Llavors, si fotessin la Santa Missa al 24 hores al dia i la gent ho mirés, els tios fotrien la Santa Missa. A ells no s'hi preocupa. El que passa que ells deuen considerar, i amb encert es veu, que tocant la merda més del gènere humà, doncs allò funciona. Però, escolta'm, si la gent no ho mirés... Però si a sobre després hi ha programes que comenten el que han comentat, i així no s'acabem mai. Ja és una... Clar, escolta'm, jo és com si un programa de literatura la gent comencés a opinar del que escriu la Corintellado o un d'aquests. Això no es veu. En canvi, amb la tele sí. Passa que llavors em fa ràbia, perquè hi ha casos, i tu ets, per exemple, una prova vivent d'això, que intel·ligència i comercialitat no estan renyits. Per què no es potencia això? Per exemple, el Gran Wyoming, per exemple, saps què vull dir? Però el Gran Wyoming és una excepció. Sí, però... I una excepció que et diré una altra cosa, que a mi m'encanta, has anat a dir un dels meus favorits. Es va fotre l'hòstia 3 o 4 cops, el Wyoming. Jo recordo diversos programes, perquè jo l'havia vist a Madrid quan cobrava 3.000 peles en un cafè d'aquells. Començaven el Sabina, ell, i el Pablo Carbonell i el Pedro Reyes, Pedro i Pablo. Una amiga de Madrid, Rosana Torres, i això. I el tio, fins que la va encertar
però clar... Però que el mateix Sabina, per exemple, que fot lletres espesses, que vull dir que no és la tra-la-la... Bueno, és que el mateix el Rubianes al principi tampoc era el mateix. Són gent que a vegades potser s'anticipen, tenen gràcia, en saben, però potser van endavant. El Rubianes com fotia, clar, allò fot anys, de xotxó, una tia fent-se una manya, hòstia... Però llavors al cap d'un temps la gent també es va posar més al dia i amb l'encant del tio, perquè clar, la meva mare és de les que deia aquest noi, digui el que digui, té aquest somriure... Clar, clar. I aquí cau millor i aquí cau pitjor que... Però és estrany, no?, que convisqui en un mateix país a nivell d'audiència el que en caiga del Wyoming i els morancos, per exemple. Això mateix. És una cosa que això és riquesa antropològica? No ho sé, bueno, com també hi ha hamburgueses i Ferran Adrià. Suposo que sí, no? I no hi podria ser un entremig, és que vas... No, i a més jo el que no entenc, en fi, el que no comprec és que a mi quan una cosa no... L'estrany és el morbo aquest d'un tio diu estic veient una merda, i ho sap, i desgraciat, i parla amb ell, i el tio té estudis, però està enganxat. Es veu que això enganxa. I en canvi, a mi, no és que tingui virtuts morals superiors, però a mi si em vols fer una putada s'estarà tota la tarda veient això. No, sisplau, jo el primer que foto és apagar coses. No. Llavors ve la meva dona i diu, tu vines al futbol que és pitjor semblant, llavors ve la guerra. Potser sí. Perquè ets futbolero o ets futbofílic? Jo futbolero de passió també, jo només puc veure l'Espanyol o el Barça. Perquè sóc un dels dos, més de l'Espanyol. Però de no sopar o de no d'això? No, tot això no, d'això fins aquí no, però m'agrada veure-ho, Sí, perquè és l'emoció. Si tu veus, ara jo veu un partit aquí a la Lliga Americana, no, perquè potser veuràs dues jugades bones de que foten els famosos resums. Clar. Se'm fa passat veure Betis, Gijón. Amb tot respecte per dos equips, no... I suposo que el Barça ha fet molt per la crisi també, que sí? Ha narcotitzat una mica... Ha ajudat pel Barça i la selecció espanyola, la Roja, que van inventar aquesta paraula, Roja, per despistar. Ja no, sí, hi ha coses curioses també. Sí, això, home, imagina tot això si el futbol no anés bé. Com estaria la gent? Vaya tela. Sí. No sé, com estaria la gent? Doncs suposo que la gent necessitaria dosis de Carles Flavià com jo, que m'han passat 20 minuts volant. I més ho han passat. Més de 20? Jo crec que sí. Se t'ha fotut llarg o què, Carles? No, però tenim la mida agafada, quasi. La mida agafada? Escolta, Carles, moltíssimes gràcies, Home, a tu per convidar-me. Fins una altra. Molt bé, adéu. Adéu.